Sí, temps radiant amb domini del sol gairebé a tot Catalunya i temperatures que ronden els 20 graus. Un temps que contrasta amb el d'aquest matí, quan els termòmetres en alguns casos han baixat dels 10 graus. Potser per això hem vist molta gent amb l'abric o la jaqueta plegada, perquè el que mana ara és la màniga curta amb aquestes temperatures. I què fa la gent? Doncs tothom mira cap al mar. Hem vist per primera vegada aquest any terrasses plenes. Moltes famílies i molta gent passejant per aquest passeig marítim, en el cas d'aquí de Blanes, però també a molts altres punts de la costa catalana. I també gent a la sorra, amb banyador, prenent el sol. Molts deien que ja ho trobaven a faltar, i també hem vist, com no, algunes capbussades, tot i que ens diuen que l'aigua encara és freda. L'aigua, ja ho sabeu, tarden una mica més a entrar amb calor que no pas la temperatura ambient. Demà seguiran aquestes temperatures, tot i que la primavera no entrarà oficialment en vigor fins a final de mes. Pantalón corto, con camiseta y bueno, me gusta mucho, hace un buen día y me voy a pegar un bañito en la playa. Prendre el sol, perquè diuen que va molt bé pels ossos. I mira, estic aquí llegint una estona. L'aigua està gelada. La primavera és quan l'aigua està més freda. El que passa que llavors quan surts tens aquest avantatge que quan que fa sol, doncs, bueno, no fa tant de fred a fora. S'està molt bé. S'està molt bé aquí a la platja, davant del sol, ja va bé que hi hagi aquestes temperatures.